estem al mes de novembre i una de les festivitats que sempre... Bueno, tenim molta il·lusió i moltes ganes per a celebrar-la és la festa de Santa Catalina, el pròxim dia 25 de novembre, però bueno, aquest any la situació en la qual ens trobem al nostre país i al nostre món, el Covid, pues no ens permet fer les activitats que sempre estàvem fent, sempre estàvem celebrant i, pues bueno, i passar un dia divertit, pares, mares, xiquets, bueno, i nosaltres també, perquè nosaltres també la veritat que xalàvem. Sabeu que tots els anys pues bueno, pues fem un concurs de menjar pastissets, fem una exposició de catxirulos, fem activitats al passeig de pas xiquets i per les xiquetes, perquè bueno, s'ho passessin bé. Hasta fa poquet fem cine, ara ja pues, la pel·lícula típica de Santa Catalina, pues, bueno, pues, el nou cine a la nostra ciutat no se podia fer, però bueno, o complementàvem en una obra de teatre com l'any passat, que va estar molt divertida. Però bueno, aquest any, en la situació, el que dia abans, en la situació que estem vivint, pues, totes aquestes coses no se poden fer, però hi ha una cosa que sí que no han volgut deixar de fer, hi ha una cosa que sí que volem tirar endavant i que jo crec que té que perdurar, perquè les tradicions a la nostra ciutat tenen que perdurar, perquè les tradicions són el que mantenen viu a una ciutat i a unes generacions, que és el concurs de joies de Santa Catalina. Com vosaltres sabeu, ja fa moltíssims anys que l'Associació de Pastissers pues bueno, porta a terme aquest concurs. Els xiquets i les xiquetes pues bueno, pues dissenyen, dibuixen i fan les seues joies. Els pastissers de Vinaròs pues bueno, pues decideixen quines els agraden més i bueno, pues hi ha uns premiats, però aquest any pues bueno, no han volgut deixar de fer-ho perquè considerem que hi ha xiquets que, bueno, els que han començat el col aquest any, serà la seva primera Santa Catalina, els altres pues, encara es quedaran uns quants anys, però bueno, hi ha uns xiquets pobrets que esta serà l'última seva Santa Catalina, tots els xiquets que fan sisè de primària, pues, bueno, pues, ja serà l'última i no volem deixar que les mascaretes mos tallen el poder fer este concurs. Per tant, pues bueno, pues hem arreglat un poquet el que són les bases del concurs, juntament amb l'Associació de Pastissers, ¿vale? Hem arreglat un poquet el que són les bases i pues bueno, pues vam decidir que en lloc d'haver un guanyador de triat entre tots els col·les i tot això, que hi havia, pues bueno, pues hi havia tres premis, pues bueno, pues un podia ser d'un col·legi, un altre d'un altre, pues bueno, vam decidir que, bueno, que anem a fer per centres educatius. Tots els centres de la nostra ciutat tindran un guanyador d'infantil i un guanyador de primària, que rebran pues, rebran el seu regalet corresponent, com tots els anys s'ha fet, des de part de la regidoria d'educació, i el seu pastisset. ¿Vale? Els xiquets que participaran en aquests concursos, pues, bueno, a veure, no me taque, el pastisset, ¿vale? Els xiquets que participaran en aquest concurs, bueno, pues, rebran els que siguin guanyadors de cada centre, per exemple, pues, bueno, el de l'Assumpció. Vale, pues aquí se posarà el nom del xiquet o de la xiqueta que guanye, vale, i aniran a la pastisseria que se'ls indicarà i us donaran la caixeta en el seu pastisset, vale, i aniran a recollir-ho el papa i la mama. Què fem, què pretenem en això? Pues bueno, pues també pretenem que la nostra tradició de Santa Catalina no caigui, que ajudar als companys de la pastisseria, són èpoques dures per a tots, són anys durs per a tots, i que, bueno, que un poquet així tots juntament poguéssim portar a terme este concurs. I totes les activitats aquelles que no podem portar a terme per la circumstància del Covid i per la situació actual que està vivint la ciutat de Vinaròs, pues, bueno, pues esperem que en pròximes fetges poder fer algunes activitats, ¿vale? Pues, a lo millor un dissabte qualsevol o un diumenge qualsevol, poguéssim fer alguna activitat per a que els xiquets i les xiquetes de la nostra ciutat, que la veritat s'estan portant com a grans valents, que estan aguantant les mascaretes a classe, que s'estan rentant les mans en gel hidroalcohòlic i estan mantenint les distàncies de seguretat per estar bé ells i per estar bé la seva família, pues, bueno, tinguin un dia d'esbarjo i un dia d'alegria. I ara pues, bueno, me vaig aixecar i vaig a passar-li la paraula a algú dels dos que vulgui, representants de l'Associació de Pastissers, i, bueno, i simplement demanar-li a la gent que esta Santa Catalina de les mascaretes, que, bueno, pues que prengui un poquet de dos i que compren pastissers de Santa Catalina. Moltes gràcies. Com a grup, dins d'un any delicat, com tots sabem com és, volem continuar el concurs que hem fet, ja fa més de 20 anys que el fem, i, bueno, i continuar-lo com sigui, en un moment així, però tornarem a fer donar els premis i valorarem les loes com cada any han fet i intentarem que... Intentarem que no se pergui, a que sigui això delicat com estem passant.
I així, pues, no perdre el que ja fa tants anys que anem fent pels motius que tenim enguany. I animar pues, a comprar el pastisset, com aneu fent molts d'anys, i ajudar una miqueta, perquè com ja estem passant un moment molt sensible, pues, almenys en el pastisset que ens ajuda una miqueta a tots, va tots endossar-vos i nosaltres pues, anar mantenint la situació aquesta delicada que tenim. Bueno, ja passaré la meva paraula a Alberto, i Alberto animarà una miqueta que compren els pastissers, no? Jo ja és que no m'he quedat res. Jo preguntava com funciona la convocatòria a cada col·legi de municipi. Bueno, això serà, doncs, vindran... Nosaltres valorem les lues i després vindrà cada un a buscar-lo... La convocatòria com la feu arribar? Ah, a través de la regidora li portarem els premis. Sóc la regidoria la que... Sí, nosaltres li portarem, nosaltres valorarem les lues i nosaltres li portarem a... La regidora, pues, la regidoria. Abans, si veus, com feu arribar cada cosa a la convocatòria? Per correu electrònic, claro, per correu electrònic, cada centre sí. Se li envia les bases. Això és encarregat. I llavors, a vegades saben les bases, pues, ara pues, els professors les valoren, ells fan una, sí. Ja fan una selecció dels que més agraden i que menys agraden, i llavors ja aquí a la regidoria ja ens porten pues, les dos o les tres joies, a lo millor de primària, que més els han agradat, i les dos o tres joies d'infantil que els han agradat. I ja són els pastissers dins d'aquesta preselecció que se fa, els que decideixen quines són les més boniques. Que som les que decidim les guanyadores. Això ho han fet sempre, sí. Sempre així. Això no ha canviat el sistema este, només hem modificat algunes coses en el Covid. Sí, suposo que perquè fa de joves cada any ho sorprendre, no? Era originalitat de joves. Sí, cada any tenim sorpreses en algunes molt originals, dibuixos, a vegades costa molt en el sentit de... que hi ha que té una lua molt bonica, potser el dibuix no s'ha forçat, n'hi ha que té un dibuix molt bonic, no? Que dius, quina passada de dibuix, però la lua és pues, més senzilleta, però és complicat valorar una mica la lua en la manera que l'enfoquen, no? Però n'hi ha de molt originals, n'hi ha inclús algunes que per tant original no les toca no traure-les perquè fica cosetes curioses, no? I no les podem ficar, no? Però sí, és... cada any se van sortint de molt curioses, cada any, així. Pues bueno, pues moltes gràcies i si vols dir alguna cosa, Alberto, tu. No, crec que està tot, no? No? Ha quedat tot prou reflexat. Bueno, sí, enguany és... Que participa la gent sí, al concurs de les joves i bueno, també intentant fer la festa a casa, no? Que no se perdi aquesta tradició, que ja, dins de les limitacions que tenim, que a casa bueno, pues ho celebren com, lo bonament que puguen. I, bueno, i gràcies a tots per aquesta roda i per deixar-nos veure una miqueta, que participar com cada any. I gràcies.